Però bé, anem a llegir i comencem ja en part més a concretar coses. Llegir també és molt més difícil que abans. Llegir és difícil, en primer lloc, perquè a internet hi ha molta escombraria, hi ha molta merda, parlant clar. Algú podria dir, i no podem fer per netejar-ho. La gràcia d'internet és que és molt fàcil accedir-hi. És que tu pots publicar fàcilment, sense diners, sense controls. Aquesta és la gràcia. Si vols publicar un llibre, si vols publicar una carta al diari, és molt difícil. Hi ha molts controls de qualitat. Si vols fer internet, ningú t'ho priva. I això està bé. Per tant, que hi hagi molta merda, perdoneu l'expressió, a internet, és el resultat de l'exercici de la llibertat d'expressió. Per tant, no és dolent. El que passa és que hem d'ensenyar a llegir d'una manera diferent. Perquè, clar, no et pots creure tot el que hi ha a internet. De la mateixa manera que la nostra mare o el nostre pare, quan érem petits, es deia, nen, no parlis amb desconeguts, o no et creguis tot el que et pot dir algú al carrer, que pot ser un xarlatà i et pot enredar. Doncs de la mateixa manera hauríem de tractar tot el que hi ha a internet. I el problema que tenim a l'escola és que eduquem bàsicament nanos a creure's tot el que diuen els textos escrits, perquè els llibres de text només diuen veritats. I llegir vol dir aprendre aquestes veritats, memoritzar-les, subratllar-les, no? I per tant els nanos quan se'n van a internet fan el mateix. Això, un bon exercici de lectura d'internet és ensenyar a buscar mentides, ensenyar a buscar exageracions, ensenyar a buscar escombraria, identificar l'escombraria. És a dir, de la mateixa manera que vas pel carrer i dius, ui, una tifa, ho esquives, doncs internet hauria de ser el mateix. I és molt important, des de l'escola, transmetre aquesta idea de fer cerques a internet. Estem escrivint una cosa. Per escriure necessites buscar informació, perquè no escrius només del què, de les teves idees. Doncs vinga, anem a buscar informació, ja el tanto, quina informació, i ensenyem a criteris per seleccionar. Però bé, llegir també és més difícil perquè a internet hi ha tot el món. Quan jo vaig anar a l'escola, a la Plana de Vic, a finals dels anys 60, només podia llegir llibres publicats al final del franquisme, que eren normalment llibres escrits en castellà per homes franquistes, catòlics, blancs, espanyols, catalans, hi havia alguna cosa en català, i res més. Per tant, em parlaven de coses del meu entorn, no? Però clar, si ara em connecto a internet i busco informació sobre qualsevol tema, fixeu-vos que puc trobar informació de qualsevol persona del planeta. És a dir, aquest alumne vostre que juga a Candy Crush, o que fa, doncs, no sé, un altre tipus de joc a Facebook o a qualsevol altre lloc, li és igual jugar amb un nano d'aquí Terrassa, amb un de, no sé, de Lleida, amb un de Xile o amb un de les Filipines, mentre s'entengui. I és absolutament igual. Però clar, entendre't amb un de Xile o de Filipines és molt més complicat, perquè has nascut a llocs molt diferents del planeta i fa servir les paraules de manera diferent, no? Llavors, llegir és difícil perquè és a dir, és molt fàcil accedir a la informació. És a dir, no confongueu això de que poses una paraula, clic, i et surten molts documents. I dius, oh, és fantàstic. Sí, efectivament, és fantàstic. Però això no és llegir. Això no és entendre. Això és... Internet ens fa molt més fàcil això d'anar a la biblioteca i trobar el llibre. És a dir, això era molt engorrós, era molt costós, i ara doncs realment fas clic i ho tens a casa, immediatament i sense esforços. Però el que és l'acte de llegir i de comprendre és molt més difícil. I l'acte d'escriure i que t'entenguin gent tan diversa és molt més difícil. Molt bé, anem a l'aula ja, anem a parlar de coses molt concretes. Doncs aquesta hauria de ser l'aula d'avui. No sé si és la vostra o no. És la vostra, aquesta aula, o no? Més o menys, si esteu d'acord? M'agrada. Hi ha algú que no se senti gens reflectit amb aquesta aula?
Això és una imatge de digital text que ja sé que no és exactament la millor editorial per molta gent, però això no ens importa ara. A mi el que m'interessa és una imatge de l'aula, el lloc on ensenyem els nanos, on treballen els nanos. No? I aquesta és l'aula d'avui i del demà, clarament. És a dir, de la mateixa manera que ningú voldria anar amb un quiròfan a ser operat i que el quiròfan fos del segle XIX, o de fa 25 anys, crec que ningú voldria, d'on un quiròfan d'avui, amb la tecnologia d'avui, doncs suposo que tots hauríem de demanar, hauríem d'esperar que el nano que va a l'escola es troba una aula del segle XXI. I l'aula del segle XXI és aquesta. És a dir, és una aula on hi ha paper, fixeu-vos que hi ha paper, hi ha un nano escrivint en un llibre, hi ha, aquí també hi ha un altre nano escrivint en un llibre, també, però també hi ha ordinadors, portàtils, eh? Hi ha una impressora, només una, interessant. Fa molts anys que no tinc impressora, molts anys. Hi ha l'ordinador del professor, hi ha l'accés a internet, se suposa, amb la pantalla. I què falta? La wifi que funciona. La wifi que funciona, això és veritat. És terrible. Eh? Que funcioni, els portàtils que també no s'espatllin, realment aquest és un drama. A veure, és molt generalitzat, eh? És molt documentat a tot arreu de Catalunya. Eh? No és senzill, no és el tema de la conferència d'avui, però és a dir, tothom reconeix que per fer aquest canvi calen 3-4 anys. Calen 3-4 anys. És a dir, per tant, tranquils. Paciència. És a dir, no... Encara que es gastin molts calés i posem els ordinadors, vull dir, no és tan senzill que funcioni tot, que hi hagi wifi per 300 persones alhora, que no caigui, que nosaltres aprenguem a utilitzar-ho tot, és complicat. Per tant, és un canvi que anirem fent. Tampoc cal complicar-nos la vida, perquè el món va cap aquí. Per tant, vull dir, tranquil·litat, tranquil·litat. Anem endavant, i ara ja comencem a parlar de coses concretes. Eh? Llavors, parlem de les persones. Parlem de les persones. Llavors, abans parlàvem de nadius i d'immigrants digitals, eh? Que és aquest senyor d'aquí, que s'ho va inventar, que és un creador de videojocs nord-americà, Mark Prensky. L'ha entrevistat diverses vegades a l'Eduard Ponset, de televisió, però si us voleu estalviar les preguntes llargues, també podeu trobar vídeos sense l'Eduard.7 del Mark Prensky. I és molt divertit, és un tipus graciós. Però això el va dir a principis del 2000, i avui som el 2015. Per tant, està una mica passat de moda. I és una mica simplista. Sabeu, ell deia que si has nascut abans del 93, ets un immigrant i ets com aquesta gent que se'n va anar a Alemanya i que ha après alemany de gran i que se li nota molt que és català o que no és alemany i que xampurreja un alemany molt malament, etc. I en canvi, si vas néixer després del 93, és un nadiu i llavors doncs, parles alemany com si haguessis nascut a Alemanya, com si haguessis arribat a Alemanya doncs, als pocs anys. Aquesta és la idea, de fons, no? Però això és una mica simplista, perquè jo conec moltes àvies que tenen un domini de l'Skype i meravellós, perquè tenen un net a l'Uruguai, eh? I també m'arriben nanos, suposadament, que han nascut després del 93 i que jo els veig molt verds en matèria tecnològica. Per tant, no és tan simple. Eh? Allò de dir, si ets més jove et va més bé, si ets més gran ho tens fatal. No. Depèn molt de com et comportes. Llavors arribem al que m'interessa, que és la manera com avui ens referim a les persones que parlem de visitants i residents digitals. I aquesta és la primera pregunta per avui. Sou visitants o sou residents digitals? Aquesta és la primera pregunta. I els vostres alumnes què són? Aquesta és la primera pregunta. I ara el que faré serà projectar una transparència on us posaré una llista de característiques de residents i una llista de característiques de visitants i vosaltres podreu decidir qui sou. Però abans ho farem més fàcil i us faré una pregunta única, que jo crec que acostumes a encertar-la amb aquesta pregunta, i que m'agradaria que responguéssiu amb molta sinceritat. Us imagineu
passant la resta de la vostra vida, en el cas que us hi trobéssiu, en el cas que estigueu en disposició de trobar-vos-hi, amb una persona que heu conegut per internet? Hi ha una resposta ràpida, no? Quantes persones s'imaginen passant la resta de la seva vida, en el cas que necessitessin trobar una persona, amb algú que han trobat per internet? Que aixequin la mà, sisplau. Mireu quantes mans hi ha aixecades i quantes no n'hi ha. Ja està, gràcies. Doncs, jo crec que aquesta és una bona pregunta. Perquè si no heu aixecat la mà, vol dir que no confieu en la gent que pot haver-hi internet. Diu, no, no, jo sí que hi confio. Confieu, sí, home, no hi confieu, no hi confieu. És a dir, penseu que la gent, gràcies, penseu que la gent que hi ha internet o que podeu conèixer a través d'internet, doncs no és gaire fiable, i en canvi si la coneixes cara a cara, doncs hi ha més possibilitats. És a dir, penseu que si tenim una festa d'aniversari el divendres a la nit a casa d'uns amics, hi ha uns desconeguts, hi haurà gent que no coneixeu, doncs allà hi ha possibilitats de trobar una parella que no sigui imbècil. I en canvi a internet hi ha molts imbècils. Hi ha més imbècils a internet que no pas en una festa d'aniversari d'uns amics. És una manera de veure-ho. No, jo crec que d'imbècils n'hi ha per tot arreu. Internet. Eh? Hi ha més gent a internet, sisplau. Has d'anar a moltes festes a vegades per trobar la mateixa quantitat. És igual. Un resident és una persona que està sempre connectada. Un resident és aquella mena de persona que quan li diuen escolta, ens anem a passar el cap de setmana a no sé quina casa, hi ha un wifi, hi ha accés a internet. És una persona que ho guarda tot al núvol. És una persona doncs, que, per exemple, les fotos ja les té al núvol, tots els seus exercicis de classe els té al núvol, els té Dropbox, el Drive, perquè ha descobert que és molt més còmode que no pas tenir un bon pendrive, perquè es deixa el pendrive a cada aula i el pendrive l'he perdut, en canvi si ho tens al núvol, doncs des de qualsevol lloc ho trobes, és més senzill. És una persona que normalment controla la seva identitat digital. Quan va ser l'última vegada que vau anar a Google, a internet, vau posar el vostre nom entre cometes i vau fer clic per trobar fotos vostres, per saber qui sou? Ho heu provat amb el DNI vostre? No. No ho heu provat amb la vostra adreça del lloc on viviu? No. No. Doncs això vol dir que molt probablement sou visitants. Sí. Perquè un resident és una persona que es preocupa de la seva identitat i és una persona que sol controlar aquestes coses o que es preocupa. Per exemple, si vosaltres em busqueu a mi, Daniel Castanya a internet, trobareu moltes coses, moltes fotos, però no sabreu si estic solter o casat, o si m'agrada el ron o el vodka. No descobrireu res de la meva vida personal, perquè és secreta i perquè jo m'encarrego prou de tenir-me cura i de poder-me. Si algun dia, per casualitat, arribeu al meu perfil privat de Facebook, sereu rebutjats en el cas que em demaneu amistat, perquè no som amics, són només col·legues. I aquell és un perfil només pels meus amics. En canvi, si busqueu el meu nom i el cognom, em trobareu amb el perfil públic de lectors. Aquesta és una manera moderna, actual, d'ensenyar a llegir i escriure a internet, que és entenent que tens una identitat pública, que tens una de primària i l'has de protegir. I això és el que acabarem fent a l'escola, ensenyar als nanos com han de publicar les coses, com s'han de protegir, què poden publicar, què no poden publicar. De la mateixa manera que abans ensenyàvem a tractar de vostè o de tu i de quina manera es podia parlar a la gent al carrer, doncs ara és el mateix, però fet aquí. Per tant, fixeu-vos. Bé, aquesta és la diferència. No tenim el resident, el visitant també és característic. És a dir, el resident també es caracteritza perquè ho va buscar tot a internet. És a dir, no sé això, doncs ho vaig a buscar a internet. Quina és la farmàcia de guàrdia? Ho vaig a buscar a internet. A quina hora comença aquesta pel·lícula? Ho vaig a buscar a internet. Qualsevol cosa ho vas a buscar a internet. En canvi, si aneu a buscar el diari de Terrassa, si truqueu amb un amic i dius, escolta, això que tal... Visitar, comportament visitant. Va, això, escolta, cadascú és com és i res a dir. És legítim en tots els casos. La pregunta és, qui sou vosaltres? Qui són els vostres alumnes?
I quina és la millor situació per ensenyar a llegir i escriure? Això ja és una pregunta més professional. Puc baixar i tot, oi? Si puc baixar i tot, això funcionarà. Jo diria que nosaltres, suposo que som residents o visitants, em costa molt imaginar un turista. Un turista és algú que no sap res, que no visita cap lloc, etc. Jo crec que és difícil, com la nostra feina, ser turista. Per tant, jo crec que som aquí. Aquí o aquí. L'ideal seria que fóssim això, el futur és que... Això no vol dir que també podem continuar llegint paper i utilitzant paper, és clar que sí, eh? I llavors els alumnes, aquí tenim el tema, els alumnes, qui són els alumnes? I aquí és on us podeu trobar de tot. Us podeu trobar de tot. Ahir una col·lega de casa meva m'explicava que té una filla adoptada que va a una escola de Barcelona i que sabia fer anar més bé el Moodle que la seva mare, perquè va a una universitat i l'ha de fer servir, perquè ja el fan servir des de molt petits. I suposo que al mateix temps et pots trobar un nano de la mateixa edat que no sap res, que va a una altra escola. Per tant, aquí és on... És a dir, la tecnologia fa més diferències entre els nanos i entre les escoles. No? El resultat que hem trobat després de 3 anys de recerca amb instituts de secundària de Barcelona és que els centres on la tecnologia ha funcionat fan unes coses molt sofisticades i en canvi els centres on no fan tecnologia, on fan molt poca, s'han quedat molt endarrere. De manera que dos centres públics o concertats que en principi haurien d'estar fent el mateix, per raó de l'ús de la tecnologia, són molt diferents, molt, molt diferents. Però bé, l'última cosa que dic, aquí hi ha una descripció de l'alumne del futur, que ja us la llegireu, i m'interessa aquesta última transparència, anem a parlar de coses en concret. Aquesta és una transparència d'aquest senyor que hem mencionat abans, del Mark Prensky, i la faig servir molt perquè transmet una visió molt optimista, perquè l'última cosa que vull aquí és espantar ningú. Sisplau, que ningú s'engueixi més, que ningú s'espanti. No, de cap manera. De cap manera l'objectiu és tranquil·litzar-nos, és prendre més consciència de la situació que estem vivint, veure les coses d'una manera més optimista, d'una manera més possibilista. Llavors aquesta transparència és molt bonica. És una metàfora. És una metàfora. Llavors aquest senyor diu que bàsicament hi ha noms i verbs en aquest terreny tecnològic. No? Llavors els noms, com podeu veure aquí, són marques, són icones, no? Són aplicacions, són usos particulars que es fan a internet. Segur que en coneixeu alguns, Facebook, Twitter, YouTube, potser, i n'hi ha d'altres que no els coneixeu. Jo tampoc els conec, per exemple, Tecnorati o alguns d'aquests d'aquí. Hi ha alguns que ja no existeixen, ho veieu això d'aquí, però l'antic Messenger que ja és difunt. Per tant, els noms són molt volàtils, canvien molt fàcilment. És a dir, duren un temps i puf, ja està. És allò de dir, mira, ara que he pres a fer un PowerPoint, ara resulta que ja està caducat, que tothom fa servir Prezi, sempre arribo tard, sempre vaig una mica endarrere. Perquè és una cosa que va canviar, és molt volàtil. En canvi, aquí teniu coses més profundes, que és d'alguna manera els processos de pensament que hi ha al darrere de l'activitat d'escriure o de l'activitat de comunicar. Llavors aquí tenim coses com, per exemple, pensar críticament, presentar les coses amb lògica, tenir d'alguna manera una certa lògica, explicar les coses, comunicar amb eficàcia, prendre decisions, ser rigorós, entendre el contingut contextualitzat en el lloc on ha aparegut. Llavors fixeu-vos que aquestes coses no tenen marca, no tenen color, no tenen cap icona, són... Sí, m'he quedat... No estava pensant que s'està gravant i no em poso aquí, però és igual. Doncs són coses fixes, que no canvien. És a dir, pensar críticament és bàsicament el mateix en PowerPoint, en Prezi, en Word, en LibreOffice, a mà, en un paper, és el mateix. No canvia. O canvia molt poc. Llavors, els nanos vostres bàsicament saben noms. I vosaltres, els mestres, sabem verbs. Aquesta és la diferència. Però, és a dir, a vegades ens podem sentir molt incòmodes
perquè el nano sap una cosa de Flickr i nosaltres no sabem res. Potser no hem vist mai Flickr. No? Quina angoixa, no? No sé res. Els no? Nanos en saben més que jo. No? És, senzillament sap una mar. No? Però si grates una mica, no sap res. No sap res. Tot això d'aquí li costa molt. Per tant, no ens enlluernem amb les coses que els nanos a vegades poden saber des de molt petits, perquè és només això. Són, saben noms, saben logos. Els processos interns són molt més costosos i són els que nosaltres hem d'anar a desenvolupar. Per tant, el que proposa Prensi és que ens ajudem mutuament. I si jo, per exemple, em trobo un alumne que em diu no, jo ho faig amb això, jo m'hi trobo sovint perquè doncs, són alumnes més grans de la universitat, són alumnes que venen de llocs diferents del planeta, tinc un mexicà, una japonesa, un colombià, un polonès, doncs aleshores dic, a veure, què és això? No ho sé, explica'm-ho. No? I ho aprenc. No? Jo ja t'ensenyaré doncs, a fer recerca o escriure un article i tu m'ensenyes això. I col·laborar. Per tant, a mi em sembla que és una manera interessant de